Després de l'èxit assolit aquest cap de setmana a Burgos, amb la classificació per la segona fase de la Eurocup, el Reus Ganxets vol que la quarta aventura europea consecutiva passi per Reus. Això és perquè l'entitat reusenca ha sol·licitat jugar la pròxima ronda continental com a local. Aquest dijous es farà el sorteig de la segona fase i aleshores el club sabrà on competirà la següent ronda. Quan es va realitzar la inscripció de la Lliga Europa i la renúncia de la Champions, en aquell moment nosaltres vam sol·licitar la possibilitat d'organitzar o la primera fase de grups o la segona. La primera, per desgràcia, doncs no se'ns va donar, se li va otorgar el Burgos, que és on hem jugat aquest cap de setmana, i queda la sol·licitud que teníem feta per la segona fase. Al passar la segona fase, entenem que demà tenim possibilitats d'estar al sorteig de que ens donguin la realització i l'organització de la segona fase de la ETU. Sigui com a local o com a visitant, el Reus Ganxet se les veurà amb un segon de la primera fase de la Europe Cup i un equip provinent de Champions. És a dir, que no hi haurà rival fàcil. Jo crec que en aquestes alçades no hi haurà cap rival assequible. Tots seran molt difícils de guanyar i de lluitar. Ara, esperem que si ho podem organitzar a casa i fer-ho a casa, esperem que sigui allò aquell toc de qualitat que ens doni poder lluitar i aspirar a continuar vius una ronda més. Com dèiem, aquest dijous al migdia es farà el sorteig de la següent ronda europea i, per tant, es coneixeran els rivals del Reus Ganxets i si les reusenques competiran a casa o no.